Com en les últimes pel·lícules de James Bond, el Consell de Govern va ser massa llarg. Com en les antigues pel·lícules de James Bond, tot es resol amb un gir de guió, en aquest cas responent a allò que no s'ha preguntat i ficant cara de que ja t'ho han explicat. Vull rendir homenatge a l'agent secret més famós del cinema, però que ningú s'enganye per la miniatura del vídeo. En el Consell de Govern no se'm coneix com a 007, sinó més bé com al Dr. No. Dis capçalera. La segona modificació de la RLT del PAS que ha abordat l'equip del rector Capilla també es dedica a aplanar el camí de persones concretes cap als llocs de jefatura. I jo que pensava que quan el rector parlava en campanya de la transformació digital de l'administració es referia a una altra cosa. Per als llocs de cap de servei i de secció, sembla que l'administració ja té les seues candidatures clares. Així que, quan són d'administració especials, canviem les places de sector. Quan no pertanyen al grup A1, se barren, i si no ens agraden els possibles candidats de la casa o tenim un candidat de fora, obrim el concurs a altres administracions públiques i si no existissin, es creen. Tot ad hoc, tot sense criteri. El secretari general va justificar l'apertura a altres administracions del lloc de cap de servei de normativa d'inspecció per tindre més opcions i poder triar el millor, però que ell candidat no tenia. Quan he escoltat jo això abans? Ai sí, m'ho va dir el vicegerent quan es va obrir el concurs de cap de secció del PAS a altres administracions. I per cert, no recordeu que en abril em va dir el rector que les noves jefatures de servei serien de lliure designació per aquella promesa seua electoral? Doncs altra promesa que es va per al retrete. Per concurs i joc vitalici com li agrada dir al rector. I per a la resta no hi ha pasta. No hi ha pasta per a l'equiparació salarial dins de les mateixes categories professionals, no hi ha pasta per a cobrir llocs en laboratoris, no hi ha pasta per a les reivindicacions del personal informàtic i les necessitats de personal que sol·liciten els responsables dels CDIs sembla que van directament al FEM. En el torn de rèplica, el gerent no va aprofitar per a respondre'm, sinó qual Pedro Almodóvar replegant un Òscar per a donar les gràcies a infinitat de persones i anunciar que a partir de setembre establirà criteris. I jo dic, o s'ha cansat de que li traguem els colors per les modificacions de RLT a mesura que fa, o és que ja han col·locat a tots els que volien col·locar. Jo vaig votar en contra i a més hi hagué dues abstencions. Recordeu que en aquest resum vos vaig contar què significa l'inscripció d'un centre per a impartició d'una o diverses titulacions? Permetem a entitats privades que impartisquen títols de la UPB que competeixen amb títols de la UPB. I tot per menys de 5 euros el crèdit matriculat. En aquell moment es tractava de la Florida i ara el conveni a l'ENDEM ho supera del Junt. Pels mateixos diners, a més, donem accés al seu estudiantat a totes les nostres instal·lacions. Esports, biblioteca... Incloem el seu professorat en els nostres programes d'investigació perquè puguen doctorar-se. Els lloguers laboratoris a poc més de 100 euros l'hora i el nostre personal tècnic a 30. Què? I tu sense rebaixa en els productes d'Hacendado. Vas preguntar per què donàvem aquestes condicions tan favorables, molt millors inclús que les que donem a la Florida. El rector diu que si no l'escrivim nosaltres ho farà una altra universitat pública, perquè es veu que l'opció d'acordar amb la resta d'universitats públiques valencianes que ningú escriga un centre que faci la competència a la resta, doncs ho descarta. La vicerectora Segarra diu que es fan publicitat i que no són la competència. Però sense dubtes en queda amb la intervenció del gerent, el qual, com li vaig recordar, va ser director de nous negocis d'aquesta fundació i va compatibilitzar el lloc de secretari del nostre Consell Social amb ser professor d'allí durant 3 anys. Segons ell, no hi ha conflicte d'interessos, perquè ell donava classes en una titulació escrita a la Universitat de València i no a la UPB, i es veu que per a ell això és com si no fora el mateix EDEM en els dos casos. Que el tema del lloguer de laboratori és que no s'ha actualitzat en 8 anys els preus, però que de moment ho aprovem i ja els direm als de l'EDEM que ens paguem més. I de pagar 30 euros per utilitzar el nostre personal diu que és preu de mercat. I me fa la compta de la vieja per a dir-me que amb aquest preu ixen unes retribucions d'uns 50.000 euros anuals. I aquí no sé què em preocupa més. Que el gerent faci un càlcul amb vora 150 hores més de les que correspon treballar al funcionariat.
que no sàpiga que els salaris del nostre tècnic superior, sense comptar antiguitat, complement d'expert ni carrera professional, és de més de 40.000 euros i que la universitat, a més, paga vora un 30% addicional per la seguretat social com a quota patronal. O que pense que tots són bobos i no saben fer números. També va dir que l'EDEM pagava el que deia el conveni, faltaria més, i que podia semblar-nos molt o poc, però que era el que deia el conveni. Chico, si ens sembla poc és el moment és que estem renovant el conveni. Però no, només 2 vots en contra, el de la meva companya Pau i el meu. I a la fi s'ha aprovat una normativa de teletreball amb vocació de perdurar, deixant enrere el treball no presencial de la pandèmia i la normativa provisional que està vigent fins al 31 de juliol. Hi ha molta gent que encara no sap en què consisteix, així que vaig a tractar de fer-vos una síntesi de com és el nou teletreball. El document engloba tot el personal, però pel que fa al PDI, el sistema no canvia d'allò que ha vingut fent des de fa temps, és a dir, realitzar una part del seu treball, com pot ser la correcció d'exàmens o la preparació de classes, fora de la universitat. Però ara ho farà amb cobertura legal. El personal investigador tindrà un sistema a demanda, és a dir, sol·licitarà als seus responsables realitzar una part del seu teletreball fora de la UPB. I pel que fa al pas, l'administració ha decidit canviar el sistema a demanda de l'actual normativa transitòria per un sistema de programes tal com ho tenen a la Generalitat Valenciana o a la Universitat d'Alacant. I què significa això? Que ara serà la persona responsable de la unitat que oferirà un programa de teletreball que inclourà funcions i tasques que se poden desenvolupar de forma no presencial. I les persones de la unitat que estiguen interessades demanaran la seva incorporació al programa. El nostre acord recull un parell de millores sobre el de la Generalitat o la Universitat d'Alacant, perquè, per exemple, inclou plans comuns per a centres i departaments garantint les mateixes condicions a tot el personal que està escrit a ells. La iniciativa d'elaborar aquests plans correspondrà a la gerència. També s'ha inclòs una clàusula per impedir que, per inacció de la persona responsable, no es creï un programa de teletreball, com està ocorrent en altres administracions. Perquè ara, si a 1 de novembre no ha començat l'elaboració d'aquest programa, serà la gerència o el vicerectorat competent qui ho elaborarà. L'acord, a més, no limita el nombre màxim de dies que es pot teletreballar, però sí que obliga a que un dia a la setmana estiga tota la unitat de forma presencial i a mantindre un 50% almenys de presencialitat, excepte en els llocs de treball singulars o en les estructures de campus on fer això significaria no poder teletreballar. Per últim, també inclou un període transitori fins al 31 de desembre d'enguany, on només se podrà teletreballar un dia a la setmana i que suspèn el teletreball entre l'1 de setembre i el 15 d'octubre en centres i departaments per inici de curs. Aquestes dues condicions han generat malestar, però han sigut irrenunciables per a l'administració. Així que calia decidir si aquest perjudici a curt termini se va compensar a llarg termini. Jo, que m'he llegit moltes normes de teletreball, pense que aquesta norma és millor que la de la resta del nostre entorn, perquè inclús el programa a demanda de la Universitat de València exclou directament a quasi la meitat del seu personal. Si això és un encert o una errada, el temps ho dirà, però jo vaig votar a favor. Normalment, la part més plàcida dels Consells de Govern són les aprovacions i modificacions de les memòries de verificació de títols, però no va ser el cas de la memòria del títol d'Ecoenginyeria i Territori que vol impartir l'Escola de Camins. El cas és que en febrer del 2021 el Consell de Govern va aprovar la memòria del grau en Enginyeria Sostenible i Territori, però en la seva tramitació ha canviat el nom i ha realitzat una modificació substancial de la memòria. Per a l'Escola de Gandia, amb aquesta modificació, el grau se solapa amb el grau de Ciències Ambientals que imparteixen allí. Per a l'Escola de Camins, s'enquadra totalment en les seues competències a l'introduir el concepte de territori, i així ho varen defensar els directors dels dos centres. A l'hora de la votació, aquest punt ha superat en vots en contra a qualsevol dels que jo participant fins a la data, arribant a 5, que inclouen el de la meva companya Pau i el meu. Jo vaig votar en contra perquè el programa electoral d'ESTEP arreplegava la incentivació d'una oferta de titulacions diferenciades entre campus i em sembla que, de nou, estaven duent-nos a veure les titulacions que s'implanten i funcionen en Gandia i no sembla just.
El rector no va voler intervindre durant el debat, però una vegada finalitzat va triar bando ràpidament i va ser per la seva escola. El Consell de Govern també va modificar el Manual d'Identitat Social Corporativa, bàsicament per incorporar aquest grafo que ja fa mesos que la universitat està utilitzant. A mi em va resultar curiós perquè en setembre passat, quan la universitat va començar a utilitzar-lo, vaig tindre amb el vicerrector Montserrat una polèmica de les nostres habituals en Twitter, perquè jo defensava que no se podia canviar la imatge corporativa sense l'aprovació del Consell de Govern i ell dia que com no era la marca sí que podia. Imagineu-vos la meva sorpresa quan al final sí que cal l'aprovació. La seva excusa, que no explicació, és que fins ara era opcional i que una vegada aprovada per el Consell de Govern pues serà obligatòria. I això és com dir que tothom podem canviar la imatge de la UPB si no obliguem a que la resta la utilitzen. I això pues, no és veritat. Diu el professorat associat que en campanya el rector va qualificar de barbaritat la normativa que ara modificaven. Doncs per a ser una barbaritat, pocs canvis ha introduït. És cert que s'ha introduït una fase d'al·legacions perquè el professorat pugui defensar-se en cas de que la no renovació no siga per la baixada de necessitats docents, i això és just i bo. També s'ha canviat la no renovació directa per els mals resultats en l'enquesta per una que ara serà en diferido, perquè et donen 3 anys per a millorar i et recomanen que facis un pla de millora docent en l'ICE, però en el teu temps lliure, perquè les hores del teu contracte ja no cobreixen ni la preparació de les classes, ni la correcció de proves, ni les reunions de coordinació, ni res, molt menys aquest plan de millora docent. A més, del barem no s'ha tocat pràcticament res, i és una de les coses que més molesta al professorat associat, perquè l'enquesta puntua massa i té una pendent que amplifica les diferències. L'enquesta, a més, s'utilitza per a multiplicar l'IAD, i l'experiència com a docent no se té en compte perquè amb només 3 anys ja s'ha arribat al 80% de la puntuació total que pots alcançar en aquest apartat. Així que la plataforma de professorat associats va rebutjar la modificació per insuficient, perquè la norma ara és millor, sí, però no és la reforma que havia promès el rector, i acceptar-la seria donar-la per bona, com van fer la majoria de les persones que intervingueren en aquest. No és el cas de Pau Alonso, que és professora associada, ni el meu, i amb dos votarem en contra respectant la voluntat de la plataforma. El rector ha aconseguit un xec per al seu programa i el professorat associat ha quedat pràcticament igual que estava. Com és habitual, adequar en les comissions, aprovar i modificar en un bon grapat de memòries de verificació de títols oficials i adaptarem al nou decret un altre grapat de títols propis, i també en crearem nous. De les noves titulacions que anem a ficar en marxa destaca el màster de secundària que implantarem a Nica Median en el campus de Gandia. Ja hi ha dates per a les seleccions a agronomia i a disseny, i també per als departaments d'estadística, de lingüística, de màquines i motors i de mecànica dels medis continus, per a l'ICITEC i per a l'I3BH, i com cada curs, per a renovar els estudiantats en els òrgans col·legiats. Hem aprovat un canal de denúncies dins del plan de lluita contra el frau. Aquest canal permet que la identitat de la persona denunciant quedi encriptada, perquè recordem que la llei no permet les denúncies anònimes, que això no és Twitter. Per a mi és una bona notícia, que protegís el denunciant, però també dona garanties al denunciat. Varen concedir la distinció d'esportiva d'honor al futbolista del València Club de Futbol, Hugo Guillamón, que va estudiar amb nosaltres. També, en l'apartat de distincions, hem donat suport a les candidatures de Laura Filabert i d'Andreu Martínez per als Premis Nacionals d'Investigació per a Joves Doctors. Ens hem unit a l'associació que protegís la Vall del Cabriel. Hem aprovat les retribucions addicionals de les companyes i companys que prefereixen el sistema de la GVA al propi de la universitat i l'hem cedit taxa de reposició de PDI a la UGI. Aquí em vaig donar tard que hauria d'haver votat en contra, perquè significa, de forma indirecta, recolzar la política de contractació de PDI d'enguany. Així que demano disculpes per haver votat a favor. Mea culpa. Si eres PDI, has de saber que hem ordenat i integrat les competències transversals dels títols oficials i també hem modificat la normativa dels treballs finals de grau i de màster. Sobre aquesta norma, jo vaig traslladar una queixa d'un company. Bàsicament,
Pensa que la norma també hauria de donar certes garanties al professorat, com que després de tot un any de treball no es valora res si l'estudiant no defensa el treball o si el suspèn. Imagineu-vos que farem això en totes les assignatures. El vicerrector em va dir que la norma havia passat per una fase d'exposició pública i que no havia rebut cap al·legació en aquest sentit. Y el rector, pues básicamente em va dir allò de que lo siente mucho, que la vida es así y que no la ha inventado él. Per últim, destaque que hem aprovat un procediment per a la incorporació d'investigadors Beatriz Galindo. La universitat va exigir un pla docent a més de l'investigador. Se'ls va motivar per a que s'acrediten i se'ls avaluarà a la fi l'activitat docent i la investigadora. Si tot va bé, pues se convocarà una plaça de la major categoria a la que hagin aconseguit acreditar-se. Fins així bé, però per els corredors comenta que per a quadrar la NOA el pla és que aquestes persones impartisquen 16 crèdits. I això que només són col·laboradors docents. Li faré un seguiment i vos aniré contant. La vicerectora Gómez ens va fer un informe sobre la prescripció del curs que comença. En resum, enguany la matrícula va millor que l'any passat i la tendència d'estudiants de nou ingrés continua a l'alça amb una bona pendent. La problemàtica de lo que ha passat amb el PARS va sorgir en el torn de paraula. Pràcticament ningú ha entès què són els PARS. Jo no ho tinc clar i he sentit parlar d'ells en tots els consells de govern i en tots els consells socials. Pel que jo he entès, és com el grau normal però sense el com. És a dir, és exactament el mateix. I en les mateixes garanties de que l'estudiant aconseguirà una plaça en el màster successiu o de que decidirà estudiar-lo aquí i no en una altra universitat. Però com era una possibilitat que oferia el decret, tot i que el legislador tampoc té molt clar què és, i altres politècniques anaven a oferir-lo, doncs nosaltres també. Perquè si la UPC se tira per un balcó, doncs nosaltres també. I així, molts estudiants no han triat aquesta opció, en la qual cosa en les titulacions que partien la seva oferta entre graus i PARS, hem creat un desequilibri de notes de tall, fent que en la PARS siga prou més baixa que en el grau. Això significa que molta gent amb millors notes no va estudiar la carrera que vol perquè no sap el que és un PARS. Sembla que amb la subhasta i la sobreoferta podrem solucionar-ho. Tornant a la prescripció, en general les dades són bones i vos convido a veure l'informe sencer en la web de la Secretaria General. I sobre la productivitat variable acadèmica del 2019 i 2020 li vaig demanar al rector que explicara el pla que ens havia contat als sindicats el BOA. El rector diu que han hagut moltes sentències desfavorables en les quals indica que aquests diners no poden tindre incidència en l'esfera patrimonial del PDI. Així que el seu pla és crear programes de millora docent i de millora d'investigació que gestionaran els departaments. En altres paraules, si el departament vos autoritza, podreu utilitzar allò que era la vostra nòmina per a financiar el vostre treball. O sigui, que podeu gastar-lo en pòstits, en bolis o, en el millor dels casos, en algun congrés. I ull, que aquests diners són públics i no poden atendre a cap despesa privada. És delicte. A més, vol el vistiplau dels sindicats. Curiós, perquè diuen que l'IAD i l'IAI no són objectes de negociació sindical i sembla que els plans de millora docent sí que ho són. El que passa és que el rector va garantir les retribucions addicionals i tot i que el BOA em va dir que això és interpretable, ara no sap com fer-lo. Així que vol que els sindicats compartim la responsabilitat per a qui complisca la seva promesa. De donar la cara no va dir res. Ja fa mesos el rector va anunciar que tenia l'autorització per pagar l'antiguitat del professorat associat. Des d'aleshores no para de preguntar en meses de negociació i consells de govern. Des de fa temps, el discurs és que està en la taula del vicegerent, i així que, preocupat per si s'havia traspapelat, vaig tornar a insistir. El gerent ara parla de que cal crear una norma i aprovar-la, i que segurament caldrà una altra autorització, esta vegada d'Hisenda. Ara encara estem així. Cada vegada tinc més la sensació que aquesta administració és més de fer anuncis que de fer coses. I fins aquí el resum, llarg com No Time to Die. Si estàs veient el vídeo en juliol, bones vacances. Si estàs veient en setembre, espero que hagis tingut bones vacances. I si estàs veient en agost, mal. Desconnecta que són vacances. Ens veiem en setembre. Ciao.